Aquest és el relat que ha anat passant de generació en generació entre els habitants de la petita població d'Almoines. Tot va ocórrer una fosca i tenebrosa nit de Tots Sants, quan a Pere se li va ocórrer anar a sopar amb la seva colla d'amics a l'aparcament del tètric i solitari cementeri del poble a contar-se històries de por. El cementeri està situat als afores del poble, al costat del riu i envoltat d'arbres frutals. En les silencioses nits es pot escoltar el soroll de les rames dels arbres al pas del fort vent i una densa boira puja del riu en les nits fosques de la tardor. Pere no era un xic gens temerós i no creia en les històries que es contaven al poble. Per tant, va telefonar a Pau, el seu millor amic, per a gastar una broma a les seues dues amigues Núria i Empar. Els dos amics eren com carn i ungla, però al contrari de Pere, Pau era molt poregós i no s'atrevia mai a fer el que Pere deia. Aquesta nit va ser diferent, ja que Pere va convèncer a Pau de les seues bogeries. Arribà la nit i els dos amics van passar amb el vell i destartalat forfiesta de Pau per casa de les germanes Núria i Empar, que van accedir a anar-hi després de molt insistir. Ja ho portaven tot preparat, entrepans de truita de creïlla, refresc i ciris per tal d'alumbrar-se. Ja s'acostava la mitjanit quan van començar a revoltejar les campanes de l'església. En aquest moment, Pere va proposar el repte d'entrar al cementeri i buscar la tomba de la jove assassinada on l'autor de la seva mort no va ser mai descobert. Aquesta es caracteritzava per ser d'un material que reflexava la imatge de tot aquell que la mirara de front. Pere va dir a la resta que havia que entrar amb un ciri, situar-se davant la tomba i dir 3 vegades les paraules «Misit me dominus diabolus in Gaia». Aquest va ser el primer valent en entrar i en trobar la tomba va recitar les paraules 3 vegades. Pau, Núria i Empar van estar esperant ansiosament que Pere tornara del seu repte. Van passar 10 llargs i inacabables minuts i Pere no tornava. Van estar cridant-lo desesperadament quan un fort i esgarrifós crit de dolor va fer que els 3 amics entraren corrents a buscar a Pere. Quan van arribar a la posició d'on havien escoltat el crit, es van trobar a Pere en terra amb un fort colp al cap i una gran ombra i oscura al seu costat. Es tractava del soterrador del cementeri, que portava a la mà una destral ensangrentada. El soterrador, al veure als 3 amics, va anar a per ells per tal de fer-los el mateix que li va fer a Pere, quan de sobte un intens i enlluernador resplendor va cegar al soterrador, que no veia per on caminava i va tropeçar amb la soca d'un arbre mal tallat. Al caure, la destral que portava a la mà es va clavar al seu pit, ferint-lo de mort. Pau va cridar a la policia per contar tot el que els va ocórrer. Quan va arribar, van anar a buscar a Pere, que es va despertar del seu fort colp al cap. Aquest mai sabrà el que va ocórrer aquella nit amb el soterrador mort. Va voler gastar una broma a les seues amigues i quasi li costa la vida.